Germans de llet. Sou igualets. La Jess sap que tu i jo tenim alguna en comú. Sí. A banda de compartir pis pròximament, que són els ulls. Els ulls. Tenim els mateixos ulls. Que sí, Jo era que vas molt maquillat. Però vau ser germans Ara al que veia que per nàixer. zoom no fem zoom, aquí estem. Un zoom d'estos que molesta a Pepiu. Ai, a prop, a prop. Tenim els mateixos ulls. Tenim els mateixos ulls, Pepiu. Tenim una cosa en comú. O sigui, Una caiguda d'ulls una a lo caiguda Carmen d'ulls Maura. a lo Carmen. Els teniu... No, en els tu ulls tens- teniu papudets. Però no, ell té uns ullers que no rid. Carolina és molt imbècil, jo no vull molt. I a més Tenim els ulls papudets. tenim una cosa en comú també els dos, que ens encanta Titanic, la Ai, pel·lícula. Ai, a mi vamos a la també. Titanic. Que ens encanta. Quan estiguem ahí bevint junts, la veurem. Quantes vegades l'has vista? 2 vegades. 2 vegades, jo moltes més. Perquè dic, igual acaba d'altra manera, però Ai, al estàs final... calentet, mira que bé. Jo crec que 3. Mira, també agarra. Igual la flauteta. Pepiu canta. Every night in my dream, I feel you, I hear you, everywhere you stay me, so long. No, how forever you go. Jo ho he passat molt mal en el temps. Gràcies, perquè estava així més sang de les oïdes ja. Estava començant així més sang de les Ui, si tu estàs oïdes. acostumat, si vas anar l'altre dia a veure Enrique Iglesias a Sí. Madrid. Però fa falta directa. Toca'm-la, que me n'ha recordat I lo aquell de, moment que el van agafar cantant En Enrique Iglesias. desafinat. Anem amb l'APD i les versions que fem del que faça falta. En este cas, de la gran pel·lícula, de Titanic. Quina serà l'escena triada i quins seran més els seus liberal a Willy. protagonistes? Però Jack, vols fer el favor de pujar a la taula? No, tranquil·la, Rose, tranquil·la, carinyet, estic bé. És que cabut eres. Si cabem més 2. Que no, que la taula és molt menuda i no cabem. Jo vull que et salves tu, amor. I s'havia d'estar xelà. I tu vas sense rebequeta i sense res. En el Polo Norte fa molt de fred. Que no et preocupes, que aquesta taula és molt menuda i no cabem, ja t'ho dic jo. A més, jo vull que et salves tu. L'àvia està calenteta, tranquil·la. No hi ha calenteta. Això està més xelà que el barram de la Pedrera. Tu has estat en Morella, Jack? Pues allí sí que fa fred. Allí els mugrons, vamos, com a pedres, com a gatos de riu. Sí, jo dorc en tu ja sé exactament el que és tindre els peus com a tèmpans de gel. O sigui que... Per favor, quan de rencor. Saps el que te dic? Que fes el que te dóna la gana. I la musiqueta, esa musiqueta... Però que és la banda del Titanic que està tocant per a nosaltres, amor. Ai, que bonico. Però no és precís, estem ofegant-se, estem enfonant-se. Mira el barco està enfonant-se. I tu... No és precís. Jack! Mira-lo, és que fa el que li dóna la gana sempre. A fer submarinisme, ja m'ho diguem a mare. No te fies d'ell. Jack! A veure, puja així! Jack! Mira-lo! El peuet. Ai, que...